portada de l'informatiu d'avui. Hola, què tal, com estan? Benvinguts a Europa al dia. Avui dedicarem els primers minuts del programa a parlar-los d'un fet històric i de quina manera ha conformat el present, en concret la distribució territorial de l'interior de la Comunitat Valenciana. Ens referim a l'expulsió dels moriscos ordenada pel rei Felip III, de la qual s'han complit 400 anys. Segons els historiadors, va ser la primera neteja ètnica d'Europa. Des dels ports valencians van ser deportades cap al nord d'Àfrica, sempre